t'ho explico jo. T'ho explico de les pares. És que és veritat, això. Ustedes són quatre. No, senyor. Una nit de lluna plena, tramuntara amb la carena, lentament, sense dir res, si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. Quan va venir la guerra, que va ser el pare, tenia aquesta... Ramon Julià, ell era soci de la fàbrica Ramon Julià. Es va acabar durant la guerra. A casa ens van fer 2 o 3, allò que fan, que et venen en registres. El meu pare sempre tenia mobles antics molt macos, els van tallar amb batxes i d'això. Ja no sabem si van ser d'un costat o de l'altre, però va ser 2 o 3 vegades. Llavors vam anar a Ripoll, que vivien els avis. El pare, diguéssim, de dir, anem-se'n, perquè va ser això, després del moment d'acabar la guerra, tot aquest merder. I llavors el pare vam tornar a Barcelona, vivíem al carrer Monistrol, de Gràcia, Barcelona, i després el pare va trobar una feina en una fàbrica a les Corts, que hi havia una fàbrica textil molt maca, però abans de la fàbrica textil, el meu pare, que tota la vida l'havia vist amb sombrero i el llacet negre, en bicicleta, vestit de mecànic, perquè era un mecànic per gusto, feia coses de mecànica, i llavors treballava de mecànic un parell d'anys o un any i mig, quan ens vam anar a viure a les Corts. I després li va sortir aquesta feina a les Corts, i el pare va tenir aquesta feina, i d'allà el van invitar del J.P. Cots, Fabriquats, que es deia, que vingués a muntar una fàbrica textil. O li van donar l'opció Índia, Nova York o Mèxic. I el pare va dir, si jo tinc de tractar amb tants empleats, l'únic lloc que puc anar és a Mèxic perquè parlo l'espanyol. A Catalunya no es parlava gaire. Els pares no volien que els fills, almenys nosaltres, que tinguéssim aquesta cosa. Era sobreviure a la postguerra. Ens van obligar a ser de la Falange. Havíem d'anar amb uniforme, alguna que altra vegada. Ens posàvem l'uniforme en plena verano, em posava un abric a sobre perquè no el veiessin. El juliol, amb un abric de llana, per tapar l'uniforme de la Falange, perquè ens feia vergonya i ràbia. I havies de cantar el Cara al Sol cada matí a l'escola, perquè anava a un col·legi públic. Nosaltres vam sortir el 49. El que passa que sempre hem dit el 50, perquè el 49 va ser d'ajuste i de... Però el 50, diguéssim, ja estàvem a Mèxic. Però el 49 vam sortir de Barcelona, en barco. Era una experiència, perquè mira, el pare ja tenia feina, i això era ja el que ens donava la seguretat. El pare ja venia, ja tenia la fàbrica en marxa, perquè el pare va passar aquí un any tot solet i ens va venir a buscar. I vam discutir la família i fins el gos, a veure si volíem anar a Amèrica o no. El pare va dir, em fa por 3 filles tan joves en un país que no coneixem, ja saps, com a pare protector. Però totes 3, i la mare plorant. I li va dir al gos, que es deia Tom, li va dir, tu no vens. El gos se li va tirar a sobre i li va plorar. I el pare diu, bueno, tu també. I vam arreglar tota la família, ens van pagar el viatge, els mobles, tot. Vam venir així com la huida d'Egipto. Vam sortir amb tren de Barcelona fins a Bilbao. Ah, i sortir d'allà. I a Bilbao vam agafar el barco, el Magallanes. O sigui, els familiars es van despedir a l'estació de tren? Sí, i amics, i llàgrimes, abraçades, però va ser molt maco. Saps què és 30 dies amb un barco de despedir la nostra vida a Barcelona i afrontar-te amb una vida nova? Va ser esplèndid. Si haguéssim anat en un avió 5 hores o 10 hores, no haguéssim tingut la mateixa motivació del canvi i de viure en un barco que és com una vacació que no havíem tingut mai. Va ser una cosa meravellosa. Anàvem a primera, el capità era amic, teníem el gos allà amb nosaltres, vam portar els pianos, els mobles. Era
una cosa inesperada, és veritat o no, va ser sortir d'una problemàtica que no hi havia manera de sortir-se'n, i aquest mes en el barco ens va donar una pau, una transformació, vaja. És com si haguéssim sigut refugiats, m'entens? En un sentit emotiu, no legal. L'arribada de Veracruz va ser un desastre perquè havíem de passar duanes, maletes. El pare havia amagat uns rifles i unes botelles de xampanya sota el sofà. Han estat detinguts tots els mobles i els pianos 3 mesos a les aduanes de l'aeroport de Veracruz. Els pianos van arribar desastrosament malament i ja no els vam tenir mai més a casa. No, però arribar a Veracruz, que era un món completament diferent. Ja veníem una mica... Veracruz, no Veracruz. Ya veníamos una mica eleccionadas de haber pasado por La Habana y por Caracas y por Puerto Rico. Llavors ja veus que... I Santo Domingo. Que és un país... I Santo Domingo. I Curaçao. Curaçao. O sigui que a Barcelona havíem vist només catalans i algun marroquí que no hi havia cap problema. I de repente veus tota aquesta gent que viu la vida, els puertos, que són cachondos, que te dan otra historia, que ríen, que te acompañan y que no tienes que mentir y que estás feliz. Arribem a Veracruz, en la plaza de Veracruz, todos los jarochos tocando y cantando el arpa, con esta voz del falsete, vestidos de blanco, todo el mundo contento, vendiendo lo que sea por las calles. Cuando vienes de un país de la posguerra, que no pasaba nada, fue una maravilla. Jo estic enamorada del Mèxic dels 50. Als 60 vam començar a ser part d'aquesta ciutat. Jo em vaig enviudar, aquesta va tornar als Estats Units, vam posar la galeria, i ahir com vam començar a ser part. Però ja l'havíem viscut masticado i encontrado, oi que entens què vull dir? Perquè a Barcelona potser no ens haguéssim atrevit de ser tan valentes com vam ser aquí.